La política no ha de ser una professió. Els càrrecs electes de la CUP de Blanes tenen el sou restringit i el mandat limitat a 2 legislatures. No podran tenir duplicitat de càrrecs i en cap cas podran cobrar més de 2,5 vegades el sou mínim interprofessional. No depenem dels bancs. No demanem cap crèdit bancari per finançar-nos. Mantenim la independència respecte als grups financers i les elits econòmiques. Revertim subvencions públiques en projectes socials. Cap a la democràcia directa i un pressupost plenament participatiu. Treballant des del carrer hem aconseguit modificar el Reglament Orgànic Municipal, el ROM, per acostar a la població, les entitats i els moviments socials als plens i donar-los veu a l'Ajuntament. Ara cal anar més enllà. Transparència total. Posem llums i taquígrafs. Des del carrer hem aconseguit la primera audiència pública a Blanes i el compromís de l'Ajuntament a realitzar-ne anualment. Seguirem lluitant per eliminar les barreres entre les institucions i la ciutadania. Per un model urbanístic al servei del poble. Cohesionem els barris a través d'una faixa verda i l'augment de les zones per vianants. Dignifiquem els barris i construïm un Blanes per viure-hi. Recolzem els espais autogestionats, les lluites i les reivindicacions socials. Sempre al carrer amb els moviments per la defensa dels drets socials fonamentals i la igualtat de gènere. Per un teixit associatiu, viu i crític. Reivindiquem el carrer com a espai social. Des de fora de l'Ajuntament hem aconseguit modificar normatives per facilitar l'ús de l'espai públic per part d'associacions de veïns i entitats blarenques. Cap a la independència. Des dels municipis engeguem un procés constituent amb la participació de tothom per construir uns països catalans independents i socialment justos.